Ho estic assegut perquè la setmana passada vam anar a Arles a veure exposicions de fotografia i venint em vaig sentir molt jove, em vaig enfilar dalt d'un turó per rodolar i m'he masegat totes les costelles. Però vaig anar a l'hospital i em va dir: no, Toni, només és consentit, estaràs 3 setmanes malament. Per tant, genial. Estic encantat que estigueu aquí. A veure, tercera edició, del Festival Art d'Ara al Monestir de Santa Maria de Lillet. Per nosaltres és una satisfacció. Aquest monestir s'encanta. Ja n'estava parlant amb l'alcalde i el regidor, crec que és de turisme encara, li deia: aquest monestir hem de buscar la manera, si cal ho veurem, perquè el claustre no caigui, perquè les parets no caiguin i perquè això tingui un suport per tenir un monestir en el qual puguem fer activitats culturals i d'altres més sovint. Primer tema. Segon, això ho organitzem Civitas Cultura, que som aquesta petita associació, amb l'Ajuntament de la Pobla. El que us vaig a dir ara no és propaganda partidària o política encoberta. Estem encantats de treballar amb l'Ajuntament. Les coses s'han de fer en col·laboració. I de veritat que col·laborar amb l'Ajuntament de la Pobla és fantàstic. Discutim, parlem, què farem, què no farem, què programarem, quina música, que no sé què. Hi ha una benentesa, per tant, Ajuntament, gràcies. Perquè sense vosaltres això no seria possible. Tercera cosa, ja cap a les últimes. Aquest any, el Festival Art d'Ara té una exposició de monstres. Vam anar l'associació l'any passat a Perpinyà a veure una exposició sobre drets humans i baixant a vora de Prades vam veure que hi havia una desviació que posava Priorat de Serra Bona. Jo volia anar a Serra Bona perquè hi ha uns capitells meravellosos, que era una col·legiata amb els mateixos canonges regulars que hi havia aquí a l'altre cantó del Pirineu, que per sort han perdut la pintura. Ja sé que és un sacrilegi això, però ha aparegut el marbre rosat, vermellós, amb vetes blanques, que ens ha fet aquests capitells, que són els que hi ha aquí fora. Són una meravella. I vam dir: volem fer una exposició en un lloc que eren els mateixos canonges regulars. Són dos monestirs veïns, un a cada cantó del Pirineu, que llavors era el mateix Pirineu. Però vam dir: com ho farem? Doncs posarem les fotos i després ho interpretarem en temes contemporanis. En temes contemporanis, perquè si mireu, els títols dels monstres tenen una mica de mala bava o de molta actualitat: contaminació, corrupció, estupidesa, guerra, talibanisme, desigualtat, precarietat, desencant. Són els monstres actuals. A l'edat mitja això ho representaven, i en el romànic, amb monstres. Ara ho representem d'altres maneres. Per tant, hi ha una exposició. Segon, farem els 3 concerts de sempre, a finals d'agost, els divendres, un de música clàssica, és música, que serà uns concerts sobre el segle de les llums, la il·lustració, per tant, que tinguem més raó, siguem raonables, amb música de Händel, Telemann, Vivaldi i Lully, el Vibret. Després hi haurà un concert segon amb música de el món, més modern, agradable, superbons, els que venen. Ja podeu veure el programa aquí, que hi són, entrar a la web i sabreu que encara més coses.
i el tercer, que és el màxim. Una formació del grup i de suït de no sé què, que el farem aquí fora, que volem que amb aquests dos anys, si no plou, mirant la Pedraforca, i realment és per cloure aquests tres concerts de música molt diferent. Què més? Els dissabtes del mes d'agost, 10, 11 i 12, hi haurà visites guiades al monestir, que les farà el nostre amic Joan Busoms, que ho sap tot. Recordo l'any passat que va començar a explicar-me el monestir, jo pensava que era una cosa i vaig descobrir que era una altra. I que era molt més interessant del que nosaltres ens pensàvem. Per tant, tornarà a fer les visites. I avui, per començar, us ho presento només. Gràcies per venir, de veritat, gràcies per venir. El monestir i el festival ho fem tots els que hi estem aquí. Hi haurà dues coses. El Pau Navarro, historiador jove, ens explicarà algunes coses sobre, a partir del notariat. Jo li he posat que era la justícia. Jo no hi entenc amb aquestes coses de justícia, de notaris. M'hi sento un poc, d'una manera incòmoda. Quan tinc d'anar al notari penso, ai, que m'estafarà. Ja no diem si tinc d'anar al jutjat, que ja ho intento evitar. Però ens explicarà del segle XIV-XV, vale? En sap molt. I el que explica és totalment cert. Per tant, ens farà entendre com es vivia aquí a partir de fets reals i anotats, en notariat. Després, el Pol... Ara us diré una cosa que no us agrada gens. El Pol està feliç quan pot consultar els seus. Quan pot anar i mirar documents antics i anar a les fonts, crec que és superfeliç, més que prenent-se un got a qualsevol lloc de moda, a qualsevol lloc del Berguedà. Això l'honra. I després tindrem el Pau Ferrer, amb A, que jo a vegades li poso amb B, perquè tenia un amic fa temps que es deia Ferrer, és Ferrer, que és un músic que després us el presentaré, a violoncel. Escoltar violoncel en aquesta església és, com dirien amics meus joves, una passada. Per tant, gràcies, benvingut. Pol és el doctor. Gràcies per ser-hi. Gràcies, carrer, doncs, perquè em faig petit davant de tots vosaltres, perquè al ser de fora, doncs, potser algunes coses em poden escapar, no? Però bé, doncs, avui us vinc a parlar una mica sobre la Pobla de Lillet, més aviat del segle XV, en primer lloc, doncs, voldria agrair a l'Ajuntament, a Civitas, també, doncs, per organitzar aquest festival, i agrair, doncs, també, doncs, que hagin comptat amb mi per fer aquesta petita conferència. Com ho ha dit el Toni, no faré res de justícia, sinó que us vindré a parlar més aviat de la societat, en termes generals. No vinc a parlar res en concret, sinó la idea d'aquesta conferència és fer una pinzellada del Pol Lillet del segle XV. Tampoc parlaré, ja us avanço, del monestir, o diàleg, com veu, de Santa Maria de Lillet, perquè, com ho ha dit el Toni, doncs, Sant Joan Busoms, els dissabtes del mes d'agost, doncs, està fent visites guiades i, per tant, cedeixo aquest espai al Joan, que us sabrà explicar molt millor que un servidor. I la conferència avui, doncs, la podem titular, doncs, el Joan Vilà, una finestra al poble medieval. I per què això? Doncs perquè parlem d'un protocol. I aquest protocol ens ensenya com era la societat, com era l'entorn, les relacions socials i econòmiques, i també com veurem les mentalitats. Hem de tenir en compte, doncs, que estem parlant d'un protocol. Què és un protocol? Doncs, pels que no estiguem habituats, és com un recull de documents, perquè ens fa una idea, és com un llibre, per així dir-ho, que està enquadernat en pergamí, i a dins, doncs, aquest llibre és de paper, en el qual el notari apuntava tots els contractes. Per tant, un protocol vindria a ser una recopilació, una llibreta, per així dir-ho, d'aquests diferents documents. I és a partir d'aquí, doncs, a partir del qual els historiadors fem història. Consultem els documents, observem, doncs, compravendes, testaments, tot un set de documents que ens parlen de la societat. Hem parlat de protocols i hem parlat de pergamins. Els pergamins segur que tenen molt bona fama, no?, per les pel·lícules, no?, doncs, quan surt una pel·lícula així d'edat mitjana, surten els pergamins com els papers vells, no? Doncs mira, els pergamins no deixen ser els documents originals. Avui en dia, quan anem al notari, doncs, i fem el testament, per exemple, ell ens dona una còpia compulsada. Però això a l'edat mitjana no es feia, sinó que a l'edat mitjana els diuen el pergamí, que era el document original, no?
I per tant, doncs, hem dit present que darrere els protocols i els pergamins els que hi ha són els notaris, els que fan doncs, tots aquests documents. I de fet, avui ens trobem aquí a Santa Maria de Lillet, que des de molt antic, des de l'alta mitjana com a mínim, ha sigut un centre de poder. I per què dic això? Doncs perquè hem de tenir en compte la pervivència del poder a la zona i, a més, del poder de l'escriptura. Pel que fa als notaris, doncs, hem parlat una mica de l'autoritat notarial, que són aquestes persones que donen valideses jurídiques de tota aquesta documentació. Des de quan existeixen? Bé, podem anar a buscar el seu precursor doncs, a l'antiguitat, amb unes figures que eren funcionaris, que eren els tabellione, que eren els encarregats de posar per escrit doncs, una sèrie de documents que donaran aquesta validesa jurídica. Més endavant, entrem cap a l'edat mitjana, passant molt ràpid, doncs són els monestirs, els centres productors i centres culturals. No? A dia d'avui, doncs, a Tres de Cintes, esteu allò que també és un punt de referència cultural per la comarca del Berguedà. Però és que aquí on som, doncs, ja des de l'edat mitjana, Santa Maria de Lillet doncs, ja ha sigut un centre cultural molt important en tots els aspectes, també l'escriptura. Perquè si recordeu aquells tabellones que eren presents a l'antiguitat i donaven doncs, validesa jurídica a tota aquesta documentació, a l'alta mitjana se la queda l'Església, els monestirs. No? Doncs les grans obres de l'antiguitat s'han conservat gràcies a les còpies que feien els monestirs, els documents firmats a l'alta mitjana als segles 9, 10, 11, doncs, molts cops veiem que són firmats per gent de l'estrem eclesiàstic i aquí on som tampoc no és cap excepció. Què vull dir això? Doncs que molts documents de l'alta de mitjana, d'aquí de la Vall de Lillet, són firmats per gent de l'estrem eclesiàstic i evidentment doncs, hem de pensar que Santa Maria de Lillet tenia aquesta preponderància. Però això es va allargar, diguéssim que el monestir com un lloc de centre de poder, doncs en arribar la figura del notariat públic, que és un procés molt llarg que no en parlarem ara, doncs, a través de la recuperació del dret romà s'implementa el notariat públic. I doncs, veiem que aquí el que és Santa Maria Lillet continua tenint aquesta autoritat per nomenar notaris. Per què dic això? Doncs perquè a l'alta de mitjana el monjo, per així dir-ho, escrivia el document. Però aquest document no tenia validesa jurídica perquè l'havia escrit el monjo, sinó que aquesta validesa venia donada per la sèrie de testimonis que hi havia. No sé si teniu al cap algun document antic que hi ha tot de signatures, doncs és allò que hi dona validesa. Diguéssim que és un escrivent que simplement deixa per escrit un contracte. Tot això canvia. Canvia cap a la baixa mitjana amb l'aparició del notariat públic. Per què és important? Doncs perquè quan apareix el notari públic, doncs veiem com realment doncs, no necessita el testimoni perquè si tingui validesa jurídica el document, sinó que ja per la seva signa, doncs, allò és l'autoritat i dona plena validesa jurídica a qualsevol document que escripturi. I és per això que és important, perquè deixava per anotat tota una sèrie de coses importants per la vida del dia a dia a la societat medieval. De fet, no fa fins gaire aquest poder que des de molt antic ha tingut l'Església de l'Escriptura d'atorgar testaments, doncs encara era plenament vigent. De fet, fins l'any 2009, aquí a Catalunya, doncs, els rectors de parròquia encara tenen la potestat d'atorgar testament. Val a dir que tenien un caràcter subsidiari, és a dir, que només podien atorgar un testament en cas de que la notaria fos vacant. Estem parlant de l'any 2009, fins fa 4 dies els rectors del poble encara podien atorgar testaments. No? Per tant, veiem aquesta pervivència tan àmplia en el temps que ha tingut l'Església en el poder de l'Escriptura. I una mica doncs, el que us vinc a parlar avui és d'aquest protocol que doncs, l'escriu un semisolai, que es diu Joan Milà, però té autoritat del propòsit de Santa Maria de Lillet. Per tant, aquest notari que és un laic, és una persona, un notari professional, doncs pot clausurar documents, pot realment doncs, dur a terme el registre de tots aquests documents gràcies a que un propòsit de Santa Maria de Lillet li ha donat aquesta potestat. Per tant, aquí veiem doncs, que per molt que el notari sigui laic, doncs, no deixa ser aquest centre de poder Santa Maria de Lillet doncs, aquesta institució que anomena aquests diferents notaris. I avui, ja com ha dit una mica el Toni, doncs parlem més aviat del segle XV. Per tant, el que faré seria agafar aquest protocol notarial i desgranar aquestes diferents coses que ens aporta per conèixer, doncs, a veure quina informació ens aporta aquests protocols. I molt bé també, com abans ha dit el Toni, avui en dia quan anem al notari doncs pensem ràpidament en coses poc agradables, no? Quan firmem testament, quan firmem una hipoteca, més aviat no ens desperta gaire simpaties. Però hem de pensar que això a l'edat mitjana era completament diferent. A l'edat mitjana la gent anava al notari per tot, per comprar o vendre alguna casa, mules, per reconèixer crèdit, per fer testament com a dia d'avui, doncs gairebé per absolutament tot anar al notari. I això ens ha permès doncs, que a dia d'avui ens han arribat molts registres
d'aquesta activitat social i econòmica. De fet, aquí a la Pobla d'Illet, a l'Arxiu Diocesà de Solsona, parròquia, conservem aproximadament uns 70 volums de protocols notarials que van des de l'any 1300 fins al 1755. Per tant, tenim una documentació brutal, bestial, per entendre doncs, la Pobla d'Illet al llarg del temps. Situem-nos. Anem cap al segle XV, ens trobem aquí a la Pobla d'Illet, a Santa Maria. Hem de tenir en compte doncs, que el territori aleshores era bastant més diferent que el dia d'avui. En primer lloc, doncs, ens trobem dins del bisbat d'Urgell. Hem de tenir en compte que el bisbat de Solsona es crea a finals del segle XVI. Ens trobem dins del comtat de Cerdanya, que a vegades podem, aquesta visió comarcalista que tenim pot pensar que sempre hem sigut comtat del Berguedà, i així no sé, sinó que aquí era realment comtat de Cerdanya. I al segle XV ens trobem enmig de les baronies de Pinós i Mataplana. Els Mataplana, doncs, com bé ja sabeu, ja aquí doncs, en origen havíem sigut a l'honor de Mataplana, que a finals del segle XIV, cap al 1375, doncs, l'últim successor per així dir els Mataplana es ven l'honor als veïns, als Pinós, i aquests ho compren. Però què passa? Quan els Pinós van comprar l'honor de Mataplana, es van quedar sense diners, i el que van fer va ser partir-la pel Coll de Marola. Us sona quina frontera hi ha a dia avui al Coll de Marola? Doncs és la frontera del Berguedà. Avui en dia la frontera més nord-oriental del Berguedà doncs és una fossilització, aquesta partició que es va fer quan, quan el Pinós va haver de partir l'honor de Mataplana perquè no va poder comprar tot. I la part més oriental la va vendre Sant Joan de les Abadeses, que a dia avui doncs, és la comarca de Ripollès. Doncs bé, encara dia avui en aquesta frontera del Berguedà tenim aquest fòssil, per així dir-ho, de finals del segle XIV. Però anem al poble de Illet. A partir del 1297 neix, per així dir-ho, doncs aquest nucli urbà, no? A través de la Carta de Franqueses, que otorguen els Mataplana Urbs, doncs neix aquest nucli poblacional que dia avui doncs, és la Pobla de Illet. Hem de tenir en compte que creix aquest nucli poblacional, però no hem de deixar de relacionar doncs, que al voltant de la Pobla d'Illet doncs, hi ha una sèrie de masos que també foren part de la història de l'indret. Per tant, molts cops pensem que la història del poble és únicament dins del poble. Doncs no, hem de tenir en compte doncs, una xarxa de masies, d'esglésies, de camins que tots configuren doncs, aquesta història i la identitat de la vall de l'Illet. De fet, encara avui es poden veure tota una sèrie de masies dispersades, no? Que és doncs, la pervivència, per així dir-ho, d'aquest hàbitat dispers que era sobretot el predominant abans de que es fes la Pobla. I de fet, aquí al costat es creu que fins hi havia l'Illet Vell, no? Un petit nucli de 3-4 cases que agafa el nom de l'Illet Vell perquè quan es fa la Pobla, doncs la Pobla es passa a dir l'Illet Nou. Per tant, hi ha aquesta diferència. Hem de tenir en compte que la realitat del territori no era per res homogènia, sinó que era molt heterogènia, era molt diferent. Hi havia nuclis d'habitat dispers, petits agrupaments, hi havia vilars, hi havia i la vila de la Pobla de l'Illet. Hem de tenir en compte doncs, que aquest testament, què és el que ens il·lustra? Doncs ens ensenya una mica el territori, ens ensenya la realitat. I anem a posar diferents exemples de diferents documents que conté aquest protocol notarial. Per exemple, observem que gent de la Pobla d'Illet es relaciona amb gent de l'entorn, un cop més, insisteixo en aquestes relacions bidireccionals del territori. I, per exemple, el Guillem Baladosa de Vilacorba, que ens queda aquí, Vilacorba, doncs, que ja ho diu, que és de la parròquia de Santa Maria d'Illet, això vol dir que és dins del territori, no viu dins del poble, sinó que viu dins del territori de la parròquia, doncs, i Joan Moré, que viu a la Pobla d'Illet. Per tant, aquestes dues persones, una que viu a la Pobla i l'altra que viu aquí a Baladosa, a Vilacorba, doncs, el que fan és un reconeixement de deute. I el primer li diu al segon doncs, que li reconeix que li deu 66 sous. Per què ens diu això? Doncs, se'ns especifica un motiu. I diu que li va deixar 66 sous per les grans necessitats que ell i la seva família tenien. Una nota així descontextualitzada quan diu, doncs mira, passava un mal moment i li va demanar diners i ja està. Però hem de tenir en compte quin és el context del segle XV. Doncs trobem un context on hi ha una crisi baix medieval, no? Des del 1333, l'humà l'any primer, es comença una successió de fams, epidèmies, guerres, inestabilitat política, inflació econòmica, i evidentment això, mentre avança la baixa mitjana, doncs s'accentua. Ens trobem a mitjans del segle XV, un moment on hi ha molta crisi. I per tant, doncs, és normal veure una societat endeutada, però també que demanen diners. Quines més relacions veiem? Per exemple, la Bartomeu Guixer, de parròquia Santa Maria d'Illet, per tant, hàbitat dispers, confessa que li deu a Pere Vilà, de la Pobla de l'Illet,
100 sous pels draps de llana blanc. Aquí ens està parlant també doncs, de relacions comercials. L'he comprat draps de llana blancs i li deu 100 sous. Per tant, aquí també podríem parlar doncs, que la Pobla era un centre productor de draps de llana i que, evidentment, també proveïa els pagesos, per així dir-ho, de la zona. Però no tots eren de la Pobla i del seu entorn, sinó que podem anar encara molt més enllà. Com, per exemple, el Cristòfol Maians de Sant Vicenç de Rus reconeix el Margarida de Santa Maria d'Olost doncs que li deu 19 florins per una mula de pèl negre. Per tant, aquí veiem doncs, com hem de trencar aquestes fronteres de la comarca i tenir una visió molt més àmplia que no pas doncs, la comarca del Berguedà. Insisteixo doncs, que els contractes no entren de fronteres. No? Això es veu com també doncs, la Pobla és un nucli que acull gent de tot el territori. Al mateix temps, doncs, insisteixo molt que, per molt que tinguem els Pirineus i en dia avui ens semblin un mur, doncs a l'època doncs, eren realment una via de pas. No? De fet, l'any 1100 es constitueix una confraria aquí a Santa Maria de l'Illet i la procedència de la gent doncs, veiem ràpidament doncs, que venen gent de l'altra banda dels Pirineus. Per tant, els Pirineus mai han sigut una frontera, si ho són, en tot cas són avui. Però l'època mai era una frontera, sinó que era un lloc de pas que realment fa que aquestes relacions amb l'altra banda de la muntanya, per així dir-ho, doncs, eren realment reals. Però anem a veure, més enllà d'aquestes relacions socials i econòmiques, el protocol també ens ensenya la realitat del territori, què hi havia en el territori. I anem a veure diferents documents, com per exemple les compravendes, quan es comprava una terra, es donaven totes les afrontacions. I això té una cosa molt bona, perquè especificaven la toponímia. I a dia d'avui, doncs, molta toponímia ens ha pervingut. Per tant, què vol dir això? Que podem agafar el mapa i podem gairebé mapejar el tros de terra que s'estava venent. Per exemple, Antoni Vicenç Coromines, aquest cognom, els que són pobletans, doncs crec que ja us sona molt, les Coromines, doncs que eren els germans i els hereus d'en Joan Coromines de la vila del Pol Lillet, van vendre a Joan Montsalvatge, un mercader de la Pobla, una terra que diu «Quam hemus tenemus et possidemus in territorio ville predicte». Per tant, estan venint una terra que està dins del territori de la Pobla Lillet. I a més diu Coromines de cognom. Per què és important això? Doncs perquè aquesta terra, quan s'especifica el lloc que es diu, està a les Coromines. No? Per tant, ja ens està dient doncs, que evidentment al segle XV aquest territori ja tenia aquesta identitat, ja es deia així. I de fet, a dia avui, quan s'hi va fer el barri més en època contemporània, va agafar aquest nom. Tinc entès, aquí potser m'haureu corregit els pobletans, que de fet quan es va fer el barri, a l'hora de posar els noms dels carrers, cap veí va voler renunciar al nom de les Coromines, al nom de carrer. I per això es van posar, doncs, primer carrer de les Coromines, segon carrer de les Coromines, tercer carrer, fins a arribar al número 8. Per tant, tots els carrers es diuen igual. Jo tinc entès que això, que cap pobletà va voler renunciar al nom de les Coromines i per tant, doncs, veiem com realment aquest nom és identitat de la Pobla i dels pobletans que hi vivim, no? Si ens donen les afrontacions, doncs, encara que aquest pes de terra que es ven, doncs, el 1465, veiem, doncs, com més o menys encara podríem situar a dia avui. Diu que Orient afronta amb la terra de Bernat Tort, aquí no es dona massa informació, però sí que es diu a Occident amb la terra del Mas Pujol. A més, a migdia limita amb la via pública per la qual va de la Pobla a Santa Maria de Lillet. És a dir, hi havia un camí públic, el camí ral, que anava de la Pobla a Lillet. I en afrontació d'aquest camí. Per tant, doncs, el camí ral encara dia avui es pot resseguir perfectament. Podem anar allà, veure aquestes afrontacions i delimitar aquest terreny. I l'última afrontació era el Clot. Avui hi ha un lloc que es diu el Clot del Bat Llevell, que encara ni avui existeix. Per tant, doncs, ens podem moure amb aquestes afrontacions, mapejar aquestes compravendes de terres. Anem a algunes altres compravendes que ens ensenyen toponímens, ens ensenyen indrets de la Pobla de Lillet. Per exemple, Joan Moré, un paraire, que això ens està dient doncs, quina activitat comercial hi ha a la Pobla de Lillet, i juntament amb el Bartomeu Solanlloc, que és teixidor, doncs un parell de teixidor, i ens estan dient doncs, evidentment que la Pobla tenia indústria llanera, doncs venen a Pere Joan Pons, de la Pobla, una casa i un hort contigua, al lloc de la Pobla que s'anomena La Plana. La Plana també és un altre lloc que podríem situar, venint, diguéssim, de Guardiola, doncs just arriba al poble, allà dalt ens queda la zona de la Plana. I pel que fa a les confrontacions, doncs, també ens ajuda a veure una mica com era aquest territori. No? Confronta amb la casa de Joan Mas, un agricultor, la casa i hort de Pere Sunyer, un bracer, la terra i vinya d'Antoni Sunyer i, finalment, el camí públic de la Plana. O sigui, quin altre cop ens està parlant d'aquest camí ral del camí públic que encara avui podríem resseguir. Com que aquesta venda val 23 lliures i no pot pagar-ho, una cosa molt freqüent que feia la gent medieval i també del poble, òbviament, doncs era deixar-ho veure o s'establia un cens mort.
Com que no pot pagar les 23 lliures, s'arriba a un acord. Li deixen els diners, per així dir-ho, li venen, però a canvi haurà de pagar un cens anual. I cada any hauria de pagar 21 sous, mentre no pogués doncs, pagar completament el preu d'aquesta compra-venda d'aquesta casa. Però al mateix temps, el protocol no només ensenya la societat, no només ensenya compra-vendes, no només ens ensenya com era el territori, sinó que, com ja ha començat a incidir abans, ens ensenya també la realitat social i econòmica, i més concretament d'aquesta crisi baix medieval, de la qual abans no hem començat a parlar. Ens trobem a mitjans del segle XV, una pagesia on té molts problemes econòmics, també hi ha molta tensió social, està a punt d'esclatar la Guerra Civil Catalana, que va del 1462 al 1472, per tant, doncs, l'ambient és bastant, no és dels millors ambients, no és, és una crisi baix medieval i una societat molt inestable. Què comporta això? Doncs darrere aquestes crisis, darrere aquestes fams, epidèmies i problemes econòmics, doncs els pagesos també actuen. I això també ho veiem a la documentació notarial. Anem a posar algun exemple. Doncs el Francesc Pujol, que era hereu del Mas Pujol de la Pobla, doncs el que fa aquest és vendre terres. A qui les ven? A un mercader. Ens hem de donar. Per què un pagès ven terres o un mercader? Que potser el mercader té ganes de posar-se a treballar la terra. Doncs no, aquí hem de fer una lectura de la crisi. El pitjor que pot fer un pagès és vendre terres. Perquè la terra és patrimoni. Les terres també doncs, et donen un mínim de substanció per sostenir-te. No? En el moment que tu vens el teu patrimoni és que alguna cosa està dolent, que alguna cosa va malament. I així s'especifica doncs, en el document. Aquest pagès diu el motiu de la serenda i diu que atenent que està en gran necessitat i ajuda tant seva com de la seva família i tenim molts problemes per la substanciació econòmica, doncs el que fa és vendre el patrimoni, aconseguir diners per mirar doncs, de sortir aquesta indigència i mirar de sortir aquesta crisi. Per tant, veiem pagesos que estan molt arruïnats i el que fan és vendre el seu patrimoni a mercaders. Això també, per altra banda, m'està indicant unes dinàmiques que es donen també en aquesta crisi baix medieval, que molts mercaders el que fan és comprar patrimoni i es converteixen gairebé, podríem dir, en autèntics senyors feudals, perquè aconsegueixen tota una sèrie de terres i el que faran aquestes terres és establir diferents pagesos als quals duran les rendes. És com si dir avui doncs, un banc comença a comprar tot de pisos i els posa en lloguer i a canvi doncs, percebrà unes rendes. Simplificant-ho molt és perquè ens podem fer una idea. Però no només es venen trossos de terra, sinó que aquest protocol ens dona un altre exemple. Doncs, per exemple, Bartomeu Riperia, la filla de Bartomeu de Ripes, senyor de la Domus de Ripes, doncs el que fa, a causa també, aquest ho especifica literalment, a causa de la gran necessitat i indigència causades per la fam i la guerra de Catalunya, és a dir, la guerra civil catalana, doncs arruïna aquesta família i necessita molts diners. I davant d'aquesta situació, no es ven a terra, sinó que es ven la domus de la riperia amb tota la seva guia. Per tant, aquí la quantitat de patrimoni que es ven és molt gran i el preu per qual la ven és de 75 lliures. Per tant, això ens està indicant que realment hi ha molts pagesos que es venen el seu patrimoni degut a que estan arruïnats i necessiten aquest crèdit, per així dir-ho. Però els protocols només ens donen notícies dolentes de gent que s'endeuta, de com és el territori, de moltes altres coses, sinó que anem a parlar d'alguna cosa potser més agradable, no? Que potser estic sent molt catastròfic. Aquest protocol doncs, també ens dona a conèixer uns capítols d'obres del castell de la Pobla de Lillet. No el que tenim aquí dalt, sinó el castell que a dia avui doncs, encara està dins la Pobla de Lillet, que em sembla que hi ha un projecte d'hostaleria encara a dia avui i per tant doncs, més o menys encara existeix. Què passa? Doncs aquest protocol el que recull és també aquests contractes d'obres. El senyor Pinós, recordem que a partir del 1375 els Pinós compren la meitat de l'honor de Matapana, per tant, la Pobla de Lillet fins al Coll de Marola passa a ser tot de Pinós, i el que fa doncs, aquest senyor és unes obres al castell. Aquest castell, quins orígens va tenir? Doncs molt probablement en la construcció de la Pobla de Lillet es va construir el castell. Hem de tenir en compte que els Mataplana abans vivien al castell de Mataplana, que està a dia avui doncs, a la part del Ripollès, no? Però antigament un nord de Mataplana. Però amb la construcció del poble es construeixen un palau residència al mateix poble. Per què volen això? Molt senzillament. Doncs molt probablement hem de tenir en compte que tenir un edifici, doncs, un palau residència a la Pobla de Lillet et permet doncs, gestionar el territori. No? I així ho veiem amb diferents documents, com realment aquest castell de la Pobla de Lillet és un lloc on es pot gestionar doncs, el dia a dia de la baronia, per així dir-ho.
perquè hem de tenir en compte que avui quan pensem la gestió territorial no, tendríem a pensar en aquest model centralitzador des de Madrid, des de Barcelona, però a l'edat mitjana això, la centralització per així dir-ho era mínima, sinó que la gestió es feia des del mateix territori. I per molt que aquí passéssim a dependre dels Pinós, realment també des d'aquí la Pobla es gestionava el dia a dia. I això ho veiem en diferents documents, al qual doncs, veiem com el castell del Poble ja jugava aquest paper en la gestió territorial. No? Per exemple, es constitueixen en el mateix castell i s'especifica el castell o casa on habita el senyor de Mataplana a la Pobla de Lillet, a l'habitació anomenada cuina. Per tant, veiem quan es fan actes importants, quan es fan successions entre els mateixos Pinós o Mataplana o reben documents importants, doncs es personifiquen en el castell. Per tant, és un lloc de poder. O, per exemple, veiem un altre exemple, aquest de mitjans del segle XIV, però que ens serveix per il·lustrar la importància del castell, doncs diu: el noble senyor Artal de Pallars, senyor de Mataplana, constituït personalment, és a dir, que ell personalment va anar al castell de la Pobla, a l'habitació anomenada la sala del castell, és on viu el senyor de Mataplana. Per tant, veiem com davant d'accions molt importants, doncs, realment els Mataplana són en aquest castell, que és una institució, és un centre de poder. I, doncs, per molt que aquí arribin els Pinós, ja ho he dit, doncs, el castell continua sent un lloc de poder en ple segle XV. I veiem que es fan aquestes obres. Per què es fan? Tenim dues opcions, per manteniment, les coses que s'espatllen i s'han d'anar arreglant, o una segona opció que podem contemplar i tot i que no està especificada és potser per una possible destrucció dins el marc bel·licista de la Guerra Civil Catalana. Doncs és possible que el castell hagués rebut d'alguna manera o altra i hagués patit algunes destrosses. Per tant, s'acorden fer aquestes obres. Signen el juny del 1466, per tant fa 4 anys que comença la Guerra Civil Catalana, i es fan obres en diferents llocs. S'especifica doncs, que també s'han de fer a la sala i els materials que fan servir són fusta i guix. S'especifica també, per exemple, que es facin nous tots els passadissos i els interiors es cobreixin també de guix. I l'entorn de la sala volen segons com antigament ja solia estar. Per tant, aquí veiem una mica aquesta preservació patrimoni, per així dir-ho, doncs, que respecten el que hi era i encara ho continuen fent tal com era. No? O sigui, no com a dir avui que bueno, molta gent a l'hora de fer reformes fa tabula rasa i fa tot de nou. Doncs aquí veiem doncs, com aquests medievals ja tenien aquesta concepció doncs, de conservar aquest patrimoni. I a més també s'especifica fer unes cales per baixar el cor de Sant Antoni, que ara en parlarem més aviat, que era una petita església que estava allà tocant. El preu és de 9 lliures i per pagar les 9 lliures que us ho fa el senyor Pinós? Doncs li arrenda els molins que té la Pobla de Lillet, els molins de drapers. Per tant, un cop més ja ens està parlant de com era el poble. Doncs, entre moltes altres coses, tenia aquests molins que generaven transmellana, fruit de la transhumància. Una cosa molt important i jo penso que molt interessant d'aquesta obra és que a l'hora de fer de signar els contractes s'especifica. Doncs, diu així, literalment diu així el document. Car, lo dit Valadosa, que és el que ha de fer les obres, no és tingut sinó de fer la dita obra de ses mans. I fa haver manobres i fer-se la passió a ell i els dits manobres. Què vol dir això, que acabo de dir? Doncs que el dit Valadosa no està obligat a treballar en el castell, a fer aquestes obres, ni per molt que ho paguin. Per què no està obligat? Perquè aquí darrere hi ha la carta franqueses que es va atorgar el 1297, que els eximia de fer obres al castell. Per tant, aquest document del segle XV encara està recordant aquests privilegis que van rebre a finals del segle XIII. I així ho veurem com molts més anys endavant, doncs la carta franquesa encara és plenament vigent. Aquells drets, aquells avantatges, per així dir-ho, que els van donar a finals del segle XIII, veiem com realment amb el temps es van perllongant. Doncs aquest Valadosa, per ser de la Pobla, doncs estava enfranquit, no havia de treballar a la Pobla i per tant el que fa és contractar els manobres, que evidentment doncs, faran la feina que a ell no li pertoca. Més enllà d'aquests contractes d'obres, també podem trobar ordinacions municipals, crides públiques, com diia el confiu que en Joan ja ens en parlava, la justícia, les crides públiques, i moltes altres coses més. Però també ens podem parlar de mentalitats. És a dir, doncs, només ens parlem del territori, sinó que molts cops, a través dels testaments, podem analitzar aquestes mentalitats de la gent de la Pobla. Perquè hem de tenir present doncs, que a partir dels testaments, que a tots ens sona que és un testament, doncs veiem una sèrie de detalls al qual doncs, veiem una sèrie d'un pensament que hi ha darrere aquestes accions que es fan. No?
Avui en dia fer un testament no té gaire més misteri que agafar i deixar els nostres béns, els fills, els tiets, el que sigui, i aquí s'acaba. Però això de la mitjana doncs, era molt diferent. Per què? Perquè el testament era un mitjà doncs, per salvar la seva ànima. No? Hem de tenir en compte que és una societat més religiosa, una visió i una mentalitat més diferent del que no pas que tenim a dia avui. I per tant, a partir del testament podies fer la successió dels béns, però també podies deixar lligades doncs, la salvació de la teva ànima. Aquí hem de tenir en compte que a la baixa mitjana, Jacques Le Goff té un llibre que parla del naixement del purgatori i que diu que a causa d'aquesta societat doncs, plenament amb bullici econòmic, el que fa és neix el purgatori. Doncs a l'altra mitjana es creia doncs, que el dia del judici final Crist apareixeria i jutjaria segons el que havies fet. Per tant, el dia del judici final doncs, arribaria aquí i segons el que has fet, doncs, tu al cel, tu a l'infern. Però això canvia. A la baixa mitjana doncs, apareix aquest tercer espai, doncs, que és el purgatori, que és un lloc on pots redimir els teus pecats, però no només amb el temps, sinó també amb diners i a través d'unes accions benèfiques. I aquí és on entren doncs, aquestes deixes pietoses, és a dir, la gent medieval, per tal d'escurçar el temps al purgatori o anar cap al cel, fer una sèrie de deixes pietoses. I aquestes deixes pietoses, més enllà de parlar-los de l'obsessió que tenia la gent per salvar la seva ànima, ens mostren també la realitat del territori. Per què? Perquè deixen diners a una sèrie d'esglésies. Per tant, podem conèixer doncs, on deixen diners, les quantitats, el que és la moda, el que és acostumat. Ens estan parlant d'esglésies que hi havia també en el territori. A veure, quines parts del testament? Doncs, en primer lloc, el testador mateix diu el seu nom i molts cops el lloc de procedència i molts cops especifica el motiu pel qual fa testament. Sovint, i la cosa que més es troba, és que el motiu que ha portat a fer el testament és que està en malaltia davant del perill de mort i, per tant, el que fa és testar. Però molts cops no estan en perill de mort. I per què fan testament? Doncs simplement perquè si en aquesta vida hi ha una cosa que és certa és que tots ens acabem morint i mai sabem quan ens arribarà, no? Mort certa, hora incerta. La mort és certa, l'hora, doncs, davant de la por de morir i de tenir-ho tot ben lligat, doncs, s'atorga el testament. Un cop, doncs, es diu el motiu pel qual es fa el testament, el que es fa és especificar-se on volen ser enterrats. I això ens permet, doncs, també conèixer els cementiris, conèixer on s'enterrava la gent. Després en parlem d'aquí al Poblella, que el dia que comenceu a remenar pel voltant de l'església, ja us avanço ara que tindreu molta feina, perquè realment gairebé tots s'enterraven al cementiri de Santa Maria Lillet. Per tant, avisats esteu que el dia que comenceu a moure terra per aquí sortiran molts, molts ossos. I un cop ja s'ha dit el motiu pel qual fa testament i on vols ser enterrat, el que veiem són la salvació de l'ànima. Primer veiem els llegats pietosos, deixen diners a institucions eclesiàstiques o perquè celebri missa per la salvació de la seva ànima i després hi ha els llegats familiars, en els quals avui no entrem gaire en detall perquè ens centrem més aviat doncs, en aquestes esglésies, en aquestes deixes pietoses que ens apareixen. Bé, doncs, he agafat els exemples de tres testadors i veurem una mica per què fan testament, on deixen els diners i doncs, el que hi ha darrere d'aquests doncs, testaments medievals, que insisteixo que ens mostren també de la mentalitat dels pobletans del segle XV. La primera persona que diríem doncs, que fa testament és la Joana, que és la dona del Jaume del Tinar. El Tinar és, encara a dia avui existeix, els pobletans segur que l'heu ubicat, encara a dia ho podem trobar. Doncs veiem com aquesta dona, la Joana, que és la dona del Jaume del Tinar i ens està dient el lloc on estan vivint, doncs diu que està gravide tenta corporali infirmitate de quamori timio, en plan, està molt malament, està molt malalta d'una malaltia corporal de la qual té morir i és per això doncs, que fa aquest testament. I nomena els marmesors. Què són els marmesors? Doncs els marmesors són els que s'encarreguen de complir les deixes pietoses, perquè clar, tu fas testament, te'n vas d'aquest món, però te n'has d'assegurar que hi hagi gent en aquest món que compleixi doncs, totes aquestes clàusules, totes aquestes deixes que havies deixat. I els marmesors són els gestors, per així dir-ho, d'aquest testament. Per tant, un marmesor, la funció que tenia era fer que es complissin totes les voluntats d'aquest difunt. Normalment eren gent de la mateixa... O sigui, socialment equiparable al testador. Per tant, doncs es permet veure una mica on està el llindar econòmic. I els marmesors que anomena aquesta Joana, la dona del Jaume Altina, són Joan Marc, que és un tintorer, i Joan Ferrer, un botiguer. Per tant, ens està parlant d'un tintorer.
tiro una mica enrere i ho lligo un cop més amb la indústria de draps de llana. Abans hem vist que hi havia un teixidor, hi havia un paraire, hi ha molins de llana, hi ha un tintorer. Doncs per tenir els draps de llana, un cop més, doncs posar èmfasi en aquesta indústria, sobretot drapera de la Pobla Illet del segle XV. On vol ser enterrat? Doncs com gairebé tots els pobletans que fan testament, al cementiri de Santa Maria de Illet. Això és molt important pels historiadors perquè el dia de demà, si mai es vol fer l'excavació, es van als fons, es consulta que ràpidament doncs aquí trobem molt probablement molts ossos, no? Perquè aquí doncs, en cerca de gratar la terra encara no s'ha fet gaire. Per tant, això els historiadors ens donen notícia que gairebé tots els pobletans s'enterraven aquí. Per tant, ja de bones a primeres sabem que el dia que vulguem furgar per aquí al costat trobarem doncs, el cementiri i trobem tot ple d'ossos. A més, doncs, dins d'aquesta mentalitat de voler salvar la seva ànima, de voler escurçar el temps al purgatori, diu que el dia del seu enterrament hi haguin 6 preveres. Per què 6 preveres? És important la quantitat? Doncs sí, perquè com més preveres hi hagi, més persones hi haurà resant per la salvació de la seva ànima i així s'escurçarà més el temps del purgatori, un cop més aquesta mentalitat capitalista, per així dir-ho, de pagar per escurçar el temps en el purgatori. I també diu que vol que s'hi faci una missa per la novena i pel cap d'any. Per tant, veiem com aquesta persona només vol que s'hi faci la sepultura amb aquests 6 preveres, sinó que al cap de 9 dies i pel cap d'any doncs es torni a celebrar una missa per la salvació de la seva ànima. Però no acaba aquí, sinó que aquesta persona també deixa 100 sous per la salvació de la seva ànima. I aquests 100 sous han de ser repartits entre diferents llocs que anomena ella mateixa i ella vol que es deixin, per exemple, a les candeles que cremaran al seu funeral, a la cera de l'església Santa Maria Illet, on estem ara, també a la que està al costat del cos de Crist, i avui en dia encara els sagraris al costat tenen un estelma, bueno, avui en dia és una bombeta, no? Però doncs, fins fa 4 dies doncs, encara amb els pelmes, no? Per tant, hi ha una estelma que crema constantment al costat de Jesús sacramentat. No? Però també fan diferents donacions, com per exemple a l'altar de Santa Maria Illet, que ens quedaria aquí darrere, li deixa un sou. I després el que fa és diversificar diferents donacions. Per tant, fa donacions petites en quantitat, però en diferents llocs. Quina funció té això? Doncs mirar potser de no posar els ous al mateix cistell i fer moltes donacions com més llocs millor. No importa la quantitat, sinó la donació, perquè en el moment que hi ha una donació representa que els que ho rebin de la institució, per així dir-ho, doncs resaran per la salvació de la seva ànima. I fa deixes al Santuari de Falgars, a Vilaseca, a Sant Miquel, que el tenim aquí dalt, a Sant Antoni, del qual abans hem parlat que està a la Pobla, i també a Sant Gerard. I de tots els diners que ens sobra, doncs diu que els marmesors ho reparteixin segons coneguin, segons creguin. Per tant, els marmesors, un cop més, aquesta funció que tenien de vetllar perquè es complís tot el que la difunta testadora havia llegat i, a més, doncs, per encarregar-se de gestionar tot plegat. Una cosa que és bastant interessant d'aquests documents és que quan es tanca l'acte, es tanca el document, no, dia avui quan signem exemple, algun document fiquem, per exemple, la Pobla Illet, 28 de juliol del 2022. Doncs aquest document, doncs l'hora mitjana fent igual, no? Quan fem acte de clausura, s'especifica el lloc on es clausurava. I aquest testament es clausura al Mas del Tinar. Per tant, ens està dient que el notari ha anat al Mas del Tinar davant de la Joana, aquesta dona que està malalta, que té morir, i allà ha fet el testament. Per tant, el notari és una persona que no només treballa assegut a la notaria, sinó que envolta pel territori i també acudeix a les cases quan la gent ha d'otorgar testament. I això ho veiem a través d'aquestes diferents actes. Un altre exemple seria, per exemple, d'Antònia, que és la dona de Joan Sarga, també doncs, ens quedaria aquí al costat, el Sarga, que també fa testament pel mateix, està malalta, nomena marmesors a Guillem Oriols, que és prevera i canonja de l'Illet, per tant, doncs, aquí potser ens està parlant d'una persona pròxima, i de Joan Prat, que és el seu germà. Per tant, aquí també ens està parlant de diferents mobilitats. No? L'Antònia té un germà que es diu Joan Prat, encara diu avui a la casa del Prat, i és la dona del Sarga, per tant, aquí ens està parlant que una dona de la casa del Prat s'ha casat amb la Saga. Aquí veiem doncs, aquesta mobilitat entre diferents cases. També vol ser enterrada doncs, al cementiri de Santa Maria Illet i el mateix. Veiem que molts testaments el que fan és doncs, per així dir-ho copiar. No? Ella també vol que 6 preveres doncs, es tinguin el dia de la seva sepultura, es faci una novena i també cap d'any. I pel que fa doncs, a les deixes, trobaríem més o menys el mateix. No? Deixa cera pel dia de la seva sepultura, per l'altar a Santa Maria Illet, a cada altar de l'església deixa un sol i després també fa l'altre repertori. Els capelles de Sant Miquel, Sant Antoni, de Sant Gerard,
de Falgàs i Santa Maria Magdalena de Maria Vilaseca i Maria Magdalena de Soriguera. Per tant, aquí ens està parlant més de la banda del bisbat de Vic. I ens està parlant doncs, com aquestes deixes econòmiques, que en el cas anterior visquem més per aquí l'entorn, doncs ara van una mica més enllà. No importa, la mentalitat que hi ha aquí darrere és la mateixa. L'obsessió per salvar la seva ànima a través de què? D'aquestes deixes pietoses, d'aquestes celebracions de diferents misses. De fet, una cosa també que és interessant és que molts cops aquests testaments ens ensenyen per què fan testament, no? Però també ens ensenyen si és jove o si és una mica gran. Doncs en aquest segon cas, en el cas de l'Antònia, veiem que fa deixes als seus pares. Què ens està dient això? Doncs que els seus pares encara són vius i ella està malalta i fa testament. Pot ser que es mori jove. Doncs bé, el seu hereu universal és el seu germà. Per tant, hem de pensar que aquesta dona no tenia fills. És possible que morís jove. No tota la gent a l'edat mitjana es moria amb 40 anys, com és un mantra que la societat de dia avui repeteix. Però sí que a vegades morin joves, això sí que és veritat. I un últim exemple, doncs, sortir una mica del Poblellet, si em permeteu, és l'Antoni, que és de Sant Genís de Gavarrós, però un altre cop, la mobilitat social. Ell va néixer a Sant Genís de Gavarrós, però diu que habita a la Pobla. Per tant, veiem com la Pobla és un lloc dinàmic, on també ve gent de fora del voltant a viure-hi. Fa el testament també perquè es troba malalt i els seus marmesors, aquests que han de complir aquesta voluntat, són el Pere Ramon Vilà, que és cònsol de la Pobla de Lillet, i Bartomeu Pomera. Com no, com tots els altres, també vol ser enterrat al cementiri de Santa Maria de Lillet i vol que 5 preveres estiguin presents el dia del seu funeral de la novena i cap d'any. No tots feien venir 6 preveres, simplement doncs, segons el poder econòmic feien venir o més o menys. Pot ser perfectament que hi hagi òbits que fossin celebrats per 12, per una vintena de preveres, però evidentment això també feia que molts cops s'haguessin de rascar la butxaca. I pel que fa doncs, a les diferents deixes, no canvien essència del que hem vist fins ara, doncs fan a deixar totes les capelles que hi ha a la mateixa església, a l'altar, a l'obra de la cera, a les capelles de Sant Miquel, de Sant Antoni, doncs veiem com en reflecteix i podem anar resseguint doncs, cada capella, què és el que rep, la quantitat de diners i podem, doncs, això sí seria, es podria, si seríem tota la informació, podem quantificar doncs, la quantitat de diners que rep cada capella. Un aspecte que és interessant d'aquest testament últim de l'Antoni, que va néixer a Sant Genís de Gavarrós però va venir a viure a Pobla, és que les seves deixes familiars doncs, deixa diners al seu germà, que era el que s'estava a l'Hospital de Roca Sansa. No? Avui en dia ens queda enmig del que moixeu, per així dir-ho, més que a la zona de Bagà, aquest Hospital de Roca Sansa, que era un lloc de pas també per acollir els peregrins que anaven a l'altra banda del Pirineu. I també ens parla d'aquestes relacions que hi ha de gent de la Pobla més enllà. Per exemple, diu en el testament que el Sala de Rigolissa, de les terres de Cerdanya, li deu 31 forins i 5 sous. Per tant, aquí un cop més ens indica com realment la gent d'aquí es relacionava amb la gent de la Cerdanya, que no eren una gent que vivia a l'altra banda del mur. No? I també doncs, diu que li deu 100 sous al Mas del Boix de Ginebret pel bestiar llanut. Aquí una mica ens està parlant també d'aquestes relacions socials i econòmiques que hi ha també al voltant de la ramaderia. I això ens il·lustra una mica aquestes temes, la mentalitat, l'obsessió per salvar la seva ànima a través d'aquestes deixes de la celebració de diferents misses i també doncs, els llegats familiars. Hi ha una mica, doncs, per veure una mica tot així a grans trets, vull fer un breu repàs, perquè el testament, el protocol notarial no deixa ser un reflex de la societat. Ens podem veure compravendes, pagesos que venen a mercaders, perquè darrere hi ha un endeutament, ens deixa veure com era el territori, molts cops en la fundació ens parla del riu Arija, podem mapejar una sèrie de terres que encara avui podríem situar, o parlem de topònims que encara avui existeixen. Per tant, el protocol no deixa ser un reflex de la societat. Anar a les fonts, estudiar la documentació que hi ha dins dels protocols ens permet conèixer aquesta societat, viure-la, redescobrir-la, perquè una cosa que sí que hem de tenir una feina pendent, i això és de tots, però també dels historiadors, evidentment, és hem d'anar a les fonts. No? Avui en dia tenim l'obra Serra i Vilaró doncs, aquí a dalt i doncs, allò sembla que sigui doncs, al principi i al final. No? Però hem de tenir en compte que els pobletans tenim molta sort que se'ns hagi conservat aquesta documentació notarial, o per mi, per moment, també tenim molta documentació que no s'ha estudiat. No? Almenys es conserva. A partir d'ara, doncs, el que hem de fer és anar a aquestes fonts
estudiar amb deteniment tots els protocols que hi ha i així podem conèixer realment com era el poble, però no només el poble, sinó tot el seu entorn, és a dir, doncs, els habitants del poble, els habitants de tots els masos de l'hàbitat dispers i les relacions que s'hi estableixen. I a partir d'aquí podem veure les relacions, la gent que vivia, l'economia de l'indret, endeutaments, enriquiments dels altres, etc. Bé, jo aquí no tinc gaire més a afegir, simplement doncs, espero no haver-vos atabalat molt. Volia donar una pinzellada a la Pobla Lillet del segle XV a través de diferents documents perquè ens comencem a aproximar una mica aquesta realitat que es donarà al territori. Ja veiem doncs, com aquest protocol, doncs, que els propòsits d'aquí nomenant notaris, doncs, realment ens és com si fos una finestra a la Pobla de Lillet, perquè ens deixa veure una part, no tota, sinó una part del poble i del que passava aleshores. Doncs espero que hagueu après alguna cosa avui i si teniu qualsevol dubte o qualsevol pregunta, doncs estic a la vostra disposició. Moltes gràcies. Demà vaig al notari per dir, nosaltres fem el tercer festival d'Arts d'Ara a Lillet, hi ha intervingut el Pol, hi ha intervingut el Pau, perquè així els historiadors d'aquí 100 anys, quan facin la història una altra vegada i hagin trobat totes les restes que ens dius a l'entorn de Santa Maria de Lillet, puguin, amb causa notarial, dir que aquí es feien festivals interessants. Gràcies, Pol. Ara anem. Passem ara al concert de violoncel amb el Pau Ferrer. El Pau Ferrer és un músic jove, té 18 anys, ha estudiat i s'ha tret el títol de músic especialitzat en violoncel. S'ha graduat en el Conservatori de Música dels Pirineus. Des de molt jove, de nen, toca el violoncel. Nosaltres, en el monestir de Sant Llorenç, vam tenir el final de graduació d'aquest any del Conservatori, el vam escoltar i li vam dir, Pau, et volem a Lillet i després a alguns altres monestirs. I aquí el tenim. Què ens tocarà? Ens tocarà, primer, una obra de... Hauria de sonar la campana ara. Ting, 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 ting. La suite número 1 de Bach. Les suites de Bach són un conjunt de danses amb un preludi. Aquesta és molt cèlebre i les va popularitzar Pau Casals en un altre monestir, el monestir de Cuixà. Estic encantat, de veritat, que el Pau aquí, en un altre monestir, per nosaltres molt important, que és Santa Maria de Lillet, ens toqui també aquesta suite. Gràcies, Pau, per estar aquí. Després tocaré Salut d'amor, que és Elgar, un compositor britànic. I per acabar, acabaré amb una tarantela d'Squire, que és molt alegre i vigorosa. Ja. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
18 anys, acabat de sortir d'un conservatori dels Pirineus, al Berguedà tenim dos músics, com a exemple, Mau, continuarem col·laborant. Continuarem col·laborant amb tots vosaltres, perquè només farem gran i tornarem a fer gran Santa Maria de Lillet si tots ens esforcem per promocionar-lo, emocionar-nos i fer que aquest monestir sigui referència al Berguedà i a Catalunya. Gràcies per estar aquí.